ha sigut difícil trobar un lloc lo suficient apropiat perquè poguera cabre l'oficina judicial, els arxius, naturalment que els funcionaris treballarem bé i al mateix temps que la gent tinguera accessibilitat. No ha sigut fàcil, però gràcies a Déu el resultat és quasi perfecte. Que hem trobat aquest espai, que també volem agrair a la família Ribes la facilitat que ens ha fet a l'hora de poder arrendar aquesta planta baixa, que reuneix els requisits per a poder traslladar el Juzgat de Pau a un altre barri, que també apostem per no centralitzar tants serveis i que tots els barris puguen tindre vida i puguen tindre espais municipals, com és el Juzgat de Pau, on la gent tenim que fer molt d'ús, el registre civil, quan ens casem, tot el que és la vida de la persona, tot s'ha de registrar, i aquest Juzgat de Pau avui ja és un Juzgat de Pau preparat per al segle XXI.